Bé, hola, bona tarda. Gràcies per la seva assistència. Com bé saben, una enquesta del Baròmetre de Comunicació i Cultura d'ahir, el 34% dels catalans, dels encastats, votarien a favor de la independència, el 30% votarien en contra i hi ha un 23% d'indecisos. Aquesta enquesta ens porta a fer el següent anàlisi. En democràcia, les divisions es superen parlant, debatent, es superen treballant per arribar a acords, les divisions es superen fent propostes intel·ligents i no pas amagant el cap sota l'ala com està fent Convergència i Unió amb aquesta qüestió. Convergència i Unió no pot dir que és sobiranista i impedir que els independentistes catalans exercitin el seu dret a convèncer aquest 23% d'indecisos. Convergència i Unió té molts militants que voten independència. Té molts militants que voten independència i que no entenen que els seus representants del Parlament de Catalunya demà, previsiblement, no votaran a favor de la proposició de llei de declaració de la independència. L'unionisme ja té el Partit Popular i ja té el PSC per defensar les seves teories. També té el Ministeri de Defensa i el govern espanyol a favor, l'unionisme. Per tant, Convergència no pot dir que és sobiranista i està fent la feina a l'espanyolisme més ranci. La funció dels polítics, sota el nostre punt de vista, no és fer de policies, és crear els escenaris adients perquè els individus de la societat puguin perseguir els seus anhels de llibertat, puguin perseguir els seus ideals, puguin perseguir els seus objectius reals, objectius, per altra banda, avui que són clarament necessaris per sortir de la crisi econòmica i que puguin perseguir aquests objectius, que puguin perseguir aquests ideals, tant individuals com col·lectius, amb les màximes garanties. Si converteixen els ideals i els anhels de llibertat i la recerca dels objectius necessaris per sortir de la crisi econòmica en un problema, si Convergència i Unió fa això, com s'ho farà per demanar-ne la col·laboració per sortir de la crisi, per demanar la col·laboració dels catalans per sortir de la crisi? El govern dels millors no pot anar dos passes darrere de la societat civil, com diu un il·lustre diputat de Convergència i Unió, l'Oriol Pujol, i acte seguit, immediatament després, invocar a Churchill. Això és contradictori, no fa sentit i, a més, jo diria, i ho dic amb tots els respectes, que és grotesc. El president Mas està devaluant, està folcloritzant la consulta i l'esforç de milers de catalans quan diu que votaria sí a la independència en un referèndum i està impedint i està negant el preparar-ne'n, el proposar-ne'n un. I ho diu perquè sembla ser que té por a perdre aquest referèndum o potser a perdre la cadira. Bé, també si amb una iniciativa o amb una proposició en la que ell està dient, el president Mas està dient que desitja, si és incapaç de liderar, si és incapaç de liderar una proposta, un desig que ell vol, quin exemple és per generar confiança, per generar coratge, valentia, tenacitat, esperit emprenedor als catalans per sortir de la crisi? No serà que no desitja que Catalunya sigui un estat de la Unió Europea? D'altra banda, tenim el president Pujol que li està dient al president Mas que convoqui una consulta pel pacte fiscal dins d'aquesta legislatura. Però no havíem quedat que el concert econòmic era la proposta estrella del programa del partit que encapçala el president Mas? Quina consulta més necessiten? Si a les eleccions del 28 de novembre van votar els catalans majoritàriament una proposta política que incorporava dins del seu programa el pacte fiscal
inspirat en el concert econòmic. Quina consulta més necessiten per saber que el poble de Catalunya ja els hi ha dit que sí en aquesta qüestió? El que li diem al president Mas és: president, actuï, president, lideri, president, treballi per aconseguir la sobirania fiscal, que ja li ha donat el vistiplau. El vistiplau ja li ha donat el poble de Catalunya. Bé, i per acabar dir això, en conclusió, el president de Catalunya hauria d'actuar més com a president d'una nació, generant entusiasme, generant orgull de país, i no pas actuant com un gerent d'una comunitat autònoma escampant la por i la frustració. Moltes gràcies i estic a la seva disposició per les preguntes que vulguin fer. Jo voldria saber què en pensa de l'acampada que han fet els seus excompanys de partit per defensar que prosperi aquesta proposta. Bé, el 2 de febrer d'enguany vaig tenir el privilegi de presentar la proposició de llei per la declaració d'independència aquí, precisament, en aquest mateix lloc, aquí al Parlament de Catalunya, en la sala de premsa. I el que puc dir referent a aquesta qüestió és que demà, per suposat, votaré sí a la proposició de llei per la declaració d'independència. Ja sabeu que està dins de l'ordre del dia del ple del Parlament de demà, i referent a les actituds o actuacions que fan companys diputats i persones que es manifesten en aquest sentit, jo només puc fer que respectar-ho, i en qualsevol cas cadascú és lliure de fer el que cregui que ha de fer per aconseguir que Catalunya sigui independent, sigui un estat independent. Jo prefereixo actuar en el Parlament votant a favor de la proposició de llei de declaració d'independència. Sí, jo voldria preguntar-li dues coses. D'entrada, què li sembla que el govern s'hagi gastat 50.000 euros per al Festival de les Creus de Sant Jordi aquest any, tenint present que, a més, una d'aquestes Creus de Sant Jordi és per Josep Antoni Duran i Lleida? M'agradaria si ens pogués fer una valoració d'això. I, per altra banda, avui el conseller Ruiz ha explicat una mena d'acord de mínims que pensa presentar tot el sector sanitari per garantir al 100% l'assistència pel que fa a CAPs, és a dir, urgències, atenció primària i malalts greus. Això, a la vista, la conclusió més immediata és que si es protegeix això hi haurà retallades per una altra banda. Quina opinió en té que es porti a terme només que es garanteixi al 100% aquests tres principis bàsics del sistema públic? Bé, començant responent la segona pregunta, li diré que estic en contra de les retallades en salut. Avui he tingut la sort de fer una visita al Vall d'Hebron. Veritablement, aquestes retallades que s'estan demanant als hospitals públics de més del 10% provocarà un endarreriment en les llistes d'espera, provocarà també una baixada en la qualitat del servei, tancament de llits, provocarà també que en el cas del Vall d'Hebron de l'1 de juny fins al 30 de setembre hi hagin pràcticament uns serveis de mínims, i això veritablement perjudicarà molt a l'estat del benestar i especialment en aquest camp de la salut, que al cap i a la fi és un camp on podem a Catalunya tenir encara molt recorregut, i més sobretot quan si desenvolupem tot el que fa referència a les ciències de la vida. I aquí el que és cert és que hi ha hagut un enfrontament entre els assessors en sanitat, en el cas del Miquel Vilardell, degà del Col·legi de Metges de Barcelona, si no tinc mal entès, conec el Miquel perquè també el tenia a la Comissió Mèdica del Barça, i ho ha deixat molt clar, encara que també és cert que les opinions entre la conselleria, el conseller i els assessors sembla ser que entren en conflicte, però que tampoc acaben de donar unes solucions molt clares, perquè no baixar la qualitat del servei i per altre costat tampoc permetre retallades, sembla ser que això és molt difícil de quadrar, i per tant aquí el que crec és que s'haurien de replantejar molt a fons aquestes retallades que estan fent en salut, perquè podem tenir situacions de gran conflictivitat especialment en els hospitals públics.
El tema de la Creu de Sant Jordi, doncs aquí jo crec que hi ha un jurat que decideix i en el cas que vostè ha fet referència a Duran i Lleida, doncs haurà entès el jurat que s'ho mereix i respectar la decisió del jurat, i en quant al que s'ha gastat la Generalitat, doncs... Perdoni, és que no és un jurat, és el govern. El govern. Hi haurà un jurat dins d'aquest govern que ha decidit aquesta qüestió, no? I en aquest sentit, doncs, què vol que li digui? Gastar-se aquests diners, suposo que en el seu moment estaran degudament justificats. Estem? Sí? Molt bé, moltes gràcies.